arrimem-se més que no sentim, tia. Hòstia. Aquí a Montserrat vaig conèixer una persona molt especial, amb la que comparteixo la meva vida. Em fas la persona més feliç del món. I gràcies a tu, ets el company de la meva vida. És el moment i el lloc de dir-te unes paraules. Vols casar amb mi? Ara que anava a pujar el total, jo. Jo com una vaga, veus? Que bonic, que bonic! Una foto els dos. Que bonic! De la Montserrat, va, hòstia, puja. Camino que hay es Vale, va. Espera, que fica un poc aquí, fica un poc. Vinga, va, amunt. La contrapartida. Que bonic! La resposta. Amunt. Clar que sí, home. ¡Viva las novias! Que se besen. ¡Eh!